Bon dia, som a Logroño, La Rioja, i anem a fer una cursa de bicis coneguda, La Rioja Bike Race, cursa per etapes, 3 dies, avui comencem. Serà espectacular, mireu amb qui estem. Avui sí, aquest és el meu terreny. Anem a anar amb bici, que és el que ens agrada, i a Pur patir una estoneta. mountain bike, serà dies espectaculars, farem reality, gravarem la cursa però també gravarem fora de la cursa, que serà divertit. I ara anem a recollir el dorsal perquè, mare meva, acabem d'arribar, pallissa guapa, Que el viatge. Una mica llarg, hem anat per la Nacional per no pagar autopista i resulta que no es pagava. No sé, posava Teletac gratuïto, però t'ho diuen quan arribes aquí, saps? Bueno. I us explico la situació, Aquí la penya, professionals, bicis brutals. Jo he vingut amb la meva bici rígida de fa 8 anys, model, el pitjor model, però som feliços, Intentarem acabar, és guanyar. Ens ho passarem bé. El David, aquest va full sèrio, Ojo, que li fotrà canya. Nosaltres conservant. Mare meva, està ple de pros, com fliparem. I avui primera etapa, crono, 25 quilòmetres, 500 positius, sortim cada 15 segons un corredor i jo surto davant del David, no el deixaré passar, Espero que sí, si et pillo espero que et deixis. Falta bé. Sí, però és que sortim els èlits, els últims, i els millors èlits surten al final de tot. Llavors nosaltres sortim davant i ens pillaran tots. Fliparem. Bueno, jo fliparé. I aquí tenim ja la paradeta muntada. Totes les carpes allà. Dorsal 93. Mireu el sobre, Està guapo. Ja m'he de ficar allà, no? A l'esquerra. Són les normes no escrites dels pixaderos. A la bossa del corredor, CAC 7 no falla, Increïble. Va. Fuà, mireu, per una banda, dorsal 93. Pam, pulseres, aquí tots els perfils dels dies i mallot Gòvic, Rioja Bike Race. I bossa del corredor, croissants, CAC 7, clauer Pirelli, 3 gels per regenerar el múscul, salts, un raspall de dents important i una bosseta i això. I acabem d'arribar a l'apartament aquí al centre, hem deixat coses però ara hem de tornar a agafar el que queda del cotxe i ja estem instal·lats, Ara us ensenyo l'apartament perquè és brutal, res comparat amb Mallorca, Jo estic eliminat ja. Hem d'inflar pressions, pressions baixes. Tija telescòpica guapa, Per mirar estrelles. Com es diu? Es diu així? Tija telescòpica. Veus? Telescòpica. Fa com mig any que no agafo una trialera amb la bici de muntanya. Estem ben cardats, Però bueno, a menjar tapes. Problemes. No sé com ho fer. La veritat, bueno, no miro. Catedral de Logroño. I no sé què serà pitjor, la cursa o pujar les bicis aquestes. 3 pisos. I ara sí, ja instal·lats a l'apartament. Aquí passarem el finde. Mireu, és bastant guapo, Supermodern. Bicis. David. Pam. I lavabo. Opa. Pam. Mallot de la cursa, talla XS. Va espectacular. 3 de la tarda, sortida a les 5. Ho tenim tot bastant preparat, hem tingut alguns percances, bici del David, radi al palco, però ho solucionarem, vosaltres tranquils. Hi ha nervis, papallones a la panxa o no?
Avui toca sobreviure amb el radi així, demà ja veurem. Avui sobreviure, però... I demà etapa marató, unes 5 hores, fliparem. Comença la festa, Pam! Doble dorsal. Ha sigut l'excusa perquè ells vinguessin, Mireu aquesta preciositat. I ara ja sí, cap a la sortida. Hi ha nervis, Ara està complicat. Mare meva, hem de baixar 3 pisos ara. Bé. I som feliços, sobre la bici. Ara, durant la cursa, ja ho veurem. Però ara sí. Anant cap a la sortida, carrers de Logroño. Pam! I mireu, estem aquí amb l'Adrià, compartint equipació aquí i li fotrem canya, Com pinta això? Pinta bé, donarem gas. I tant, sempre. Va, ens veiem. És que és surrealista, veus les bicis que porta la gent i venen ganes de plorar. Mare meva, el ferro aquest és històric. 8 anys fent història amb el ferro. 12-13 quilos, més l'aigua. Bé. I ja, proper clip des de la bici, Estigueu atents, la crono, gravaré les zones més guapes, això intentaré. Va, ens veiem. Que cambió a élite, que tenía licencia. ¿Cuál eres? 2, 1, salida. Bueno, pues tenemos a David Comino, al granadino, que sin duda tendrá mucho que decir hoy en esta contrarreloj individual, el gran animador del circuito provincial de Granada, también del calendario. Sortim. Mare de Déu, el que ens espera. A córrer amb cap. És surrealista. És surrealista com va la penya. M'han passat 2 i només portem 3 minuts de cursa. Allà, amunt. Crec que mai havia anat tan ràpid. Tinc un mal de cames. No puc recuperar, tio. Tinc les cames com 2 pals des del primer sprint. És agonia pura, això. Un triangle mala senyal. Mare de Déu. Vaya barrancs, chaval. Vaya montañas guapas, Bien. Ponle. Paso por la izquierda. Ahora. Pasa. Venga, gracias. Buena, va. Collons, això en els vídeos de YouTube semblava fàcil, Està ple de pedres, loco.
llarguíssim. Mare de Déu, senyor. Quilòmetre 20! Uepa! No m'ho crec, xaval. Uai! Increïble. Quina crono, 25 quilòmetres i una ràpid, crec, però és que la penya aquí surrealista. Increïble com va la gent. Ara va segon, el Ferran. I al bike park, els vídeos de YouTube semblaven fàcils, mare de Déu. Quina forma de patir. Estem vius, 1 de 3. Acabés guanyar, I aquí els compis, netejant totes les bicis. Demà tornem i ja parlarem, que avui tenim pressa, estem freds i no cal netejar. Pam! Turisteig ara pel centre de Logroño. Opinió personal del recorregut, primera etapa. Pensava que seria més flow, el bike park era bastant xunguillo, jo amb la rígida anava botant heavy, però no era el típic de superbé així. Bastanta pedra, trossos d'asfalt que es podia rodar i a l'inici molt ràpid i una mica tècnic, però prou bé, jo ho he fet tot, que ja és bastant. Així que ja sabeu, demà més. Aquest és el panorama, Això no val, això és fer trampes. Uns aquí recuperant amb coses rares i els altres l'únic que tenen és anar a dormir i ja està, tio. Ni ha sopat, i jo he sopat fa 2 hores. I són les 9. Mireu, tenim aquí una òpera i tot. Mireu, mireu. Va, ens veiem demà a etapa Reina. És que això va bé,